Quin dia és avui? Avui? Avui és dijous. I ahir? Ahir? Ahir va ser dimecres. I demà? Demà serà divendres. I demà passat? Demà passat serà dissabte. Un moment, que t'ho explico millor. Fa 3 dies va ser dilluns. Abans d'ahir va ser dimarts. Ahir va ser dimecres i avui és dijous. Demà serà divendres i demà passat dissabte. I d'aquí 3 dies serà diumenge.